Entenem desigualtat com una pràctica minoritària sempre en comparació amb els homes, és a dir, és un àmbit on només cal acostar-se i comptar, vull dir, sempre hi ha menys noies que nois. És a dir, si ens acostem a un campus d'estiu, potser veiem unes proporcions més semblants, però quan parlem d'una pràctica més regular, és a dir, ja a l'àmbit de competició, siguin les classes que siguin, a nivell d'entrenador, a nivell d'instructors, a nivell de jutges, a nivell de càrrecs federatius, és innegable que les noies, les dones, no hi són tan presents com els homes. Doncs sí, en general, ja des de l'edat jove, nanos que venen a l'escola de vela, tant joves adolescents, monitors i també a l'edat més madura, el que veiem és que en general els nois es llencen directe a la competició, tenen ganes de competir i són més llançats. En canvi, veiem que tant les nenes com les monitores, com dones madures que naveguen a la vela, són més averses al risc i en general busquen un altre punt, un punt d'amistat, un punt de companyerisme, un punt de tenir el que es diu una comunitat on poder practicar l'esport i realitzar-se. El que ens pot diferenciar entre un home i una dona, més que res és el físic. I en el cas de les dones, igual que els homes, es pot entrenar, llavors no suposa un problema. I a més d'això, hi ha moltes més coses importants, com per exemple la tècnica, la tàctica i totes aquestes coses són coses que es poden entrenar. Una dona pot tindre una tàctica espectacular i per això ser dona no vol dir que estiguis per sota de l'home. M'agrada molt la idea de que parlem d'igualtat d'oportunitats, com esteu plantejant, i totes aquelles accions que planifiquen, que ens proposen les diferents federacions. Per què? Perquè crec que hi ha una frase que és certa, que és que no som iguals. Homes i dones són diferents i benvinguda la diferència. Expressem el món de l'esport, vivim el món de l'esport d'una manera diferent, probablement perquè també tenim físics diferents, però el que sí és un dret és la igualtat d'oportunitats, aquell que partim sempre de la mateixa línia de sortida i fins ara les noies sempre partíem d'uns quants metres enrere. Per tant, totes aquelles accions que sumin tot aquest construir, aquest futur col·lectiu on realment hi hagi igualtat d'oportunitats és una feina de tots i ho estem aconseguint entre totes. Jo crec que sí que podem ser millors en alguns esports que els homes perquè sempre ens jutgen, però mai acaben veient la nostra resistència, ni la nostra força, ni la nostra capacitat, perquè està molt més vist els esports en homes que en dones. Les dones hem de demostrar més perquè a poc ens anem cohibint els comentaris i les respostes, les influències que tenim de l'exterior i la pressió social ens va cohibint i a poc hem d'anar demostrant i lluitant més pel que volem. Temes sexistes n'hi ha, però no de forma descarada i oberta, sinó que tot sovint, i no només en l'àmbit de la vela, es pateixen microdiscriminacions, comentaris potser sexistes que la gent fa sense cap mala intenció i que es poden percebre de forma errònia. Jo crec que és perquè jutja molt més a les noies que als nois. Quan una persona, qualsevol, veu a una noia, sempre li jutja dient tu pots, o a vegades fins i tot els diuen ets una noia, no pots fer el mateix que un noi, o no tens la mateixa força que té un noi, o no tens la mateixa resistència. Però no considero que en una pràctica habitual com la que fem nosaltres en una embarcació, la qual tu selecciones ja l'embarcació que és més òptima per tu, acabi sent una barrera. Aleshores, a l'hora de conviure competitivament, nosaltres fem competicions sempre mixtes. Això és un enriquiment i això no treu que cadascú tingui el seu espai dins de l'ordre de classificacions. Que els nens i les nenes naveguin plegats és una cosa que la Federació Catalana de Vela fa molts anys
que existeix, pràcticament segurament des dels orígens de la pràctica esportiva. És un esport que permet poder competir tots junts i per tant que això cada vegada ho puguem fer-ho més amb totes les classes i amb totes les disciplines, doncs és evident que ens ajuda molt, ens ajuda a que els nens i les nenes, tant quan són petits, quan són adolescents, puguin compartir les mateixes experiències i tinguin les mateixes oportunitats. Crec que és bo que, sobretot quan són infants, nens i nenes comparteixin els espais. Al final, mirades diferents sempre enriqueixen. Per tant, cada dia tenim una ciutadania catalana amb més força i amb un segell molt característic. És aquesta mirada de com entenem l'esport amb aquest ADN esportiu català. Crec que hem millorat molt, crec que a nivell de societat s'ha millorat molt a tots nivells, però ja no només en temes de patronatge, sinó també en temes de lideratge a les empreses o d'estaments directius tant a la Federació Catalana de Vela com als clubs nàutics. Crec que aquí hi ha molta àrea per córrer i hi ha encara biaixos de gènere en tots nivells. Quan algú està pensant en un patró, malauradament pensem en un perfil masculí i això és un biaix cultural que portem durant molts i molts anys que a poc hem d'anar lluitant. L'embranzida que l'esport femení està agafant actualment crec que és una situació que feia falta. Crec que l'esport femení comença a tenir uns grans referents i això fa que els mitjans de comunicació, els esportistes, els tècnics estiguin veient una part de l'esport que sempre ha estat però que potser no se n'ha parlat prou, no? I que l'important és parlar-ne per tal de que en la societat cada vegada això sigui una cosa més habitual, més normal i per tant on tots i totes puguem estar fent esport de forma conjunta. Perquè canvien les coses, jo crec que hem de seguir la mateixa tendència, perquè les coses han canviat. Jo crec que ja fa anys que les dones anem creixent la nostra presència, no estem ni de bon tros al nivell que hauríem d'estar, perquè jo crec que tothom està com acostumat a pensar que les dones són minoria. Hauria d'haver una equiparació, és a dir, hauria d'estar normalitzat. Per tant, tothom ho té com assumit. L'esport femení està vivint un moment que crec que és històric. Aquesta embranzida que està agafant crec que és un avançar per no tornar enrere. Estem trencant un sostre de vidre que pensàvem que probablement no, teníem allà una mica lluny, però està arribant, les esquerdes ja hi són i de cop tenim aquella presència femenina als mitjans de comunicació que és el que tant reivindicàvem. Jo a una nena o una dona que està començant en el món de la navegació, jo com a consell li diria que sí, que segueixi cap endavant i que es pot estar al nivell de l'home i es pot estar a nivells iguals. I sobretot seguir lluitant, confiar en tu mateixa i seguir cap endavant. Jo desitjo que puguem ser motivadors o creadors de referents perquè les nostres regatistes tinguin aquell objectiu, puguin veure que evidentment ho poden assolir i per tant treballin i s'esforcin per poder estar a dalt de tot al costat d'aquell referent. Desitjo que sigui una bona onada de vent fresc i que ens parli d'igualtat, que ens parli de llibertat, perquè això vol dir que entre totes i tots estem construint una societat que ens garanteix tots els drets. Per tant, a gaudir de la natura, a gaudir de l'esport i a gaudir de que aquesta mirada sigui una mirada que ens englobi a tots. Pues a la vela la igualtat de gènere és imparable perquè cada cop som més i jo crec que totes juntes podem fer que sigui imparable. Bé, en definitiva crec que la igualtat a la vela és imparable. És una tendència que fa anys que hi és, en alguns estaments estem més a prop d'aconseguir-ho, amb d'altres encara estem més lluny, però les dones tenen molt per aportar. Ser dona navegant també significa un esperit de superació i de competició i de lluitar en un món especialment masculí. Trobar aquell punt de comunitat, un entorn de dones esportistes que ens donem suport les unes a les altres en la vela, en la feina, en les penes i en les glòries. A la vela la igualtat de gènere és imparable
perquè les dones estem a l'altura del que ens proposem.